Hola, sóc la Maria i avui iniciem la campanya de joguines. Veniu! Una mica nerviosos, però bé, amb molta il·lusió. Moltes ganes de començar i de partir moltes joguines. Amb moltes ganes. Àngel, què? Nerviós. Són nervis de felicitat. Una mica de nerviosisme, alegria també. Aquest any volem arribar a 16.000 infants. Això vol dir que hi ha moltes persones que no poden obrir ni una joguina a l'any. Entenem que la joguina és un dret essencial. L'objectiu és molt ambiciós. Estem parlant de 48.000 joguiners. La clau, això aquí darrere, el voluntariat, l'equip tècnic, és el cor de la campanya de joguines. Si una persona vol comprar una joguina, què és el que ha de tenir en compte? Que no sigui una joguina bèl·lica, que no tingui trets sexistes i que principalment sigui nova. Els adolescents són com l'oblidat d'aquest grup perquè com estan en situacions més de vulnerabilitat, veuen obligats a ser adults més ràpid, tenen que abandonar també el joc més ràpid. Ha sigut molt guai, molta gent, molts ànims, podeu col·laborar, sabeu com? Portant una joguina nova al territori de Creu Roja, més a prop que tingueu, fent un visum o fins i tot ser partícip fent de voluntariat. Una joguina educativa.